El pla de xoc és un instrument necessari pel nostre país. Cal tenir en compte que els darrers 7 anys hi ha hagut una crisi econòmica que ha afectat a moltes persones, a molts ciutadans i ciutadanes de Catalunya, i que els ha deixat fora, els ha deixat exclosos, persones fràgils. Fins fa uns anys parlàvem de col·lectius vulnerables, però la crisi ens ha demostrat que tots i totes som vulnerables en algun moment de la nostra vida. Per tant, el pla de xoc és un pla de solidaritat amb aquells que estan en una situació pitjor, a les persones que estan excloses, als col·lectius que tenen més dificultats per insertar-se en el món del treball. I, per tant, és un instrument que ha de permetre reduir el percentatge de persones que viuen sota el llindar de la pobresa, que ens ha de permetre combatre la pobresa energètica, la pobresa infantil, que ens ha de permetre també donar solucions habitacionals a les persones que no poden pagar l'habitatge. Per això el pla de xoc és un instrument important, però és un instrument que ataca l'emergència social, ataca aquelles situacions que són fruit de la crisi, de la desigualtat, de la pobresa, de l'exclusió, i el que nosaltres volem per Catalunya als anys futurs són polítiques transformadores que aconsegueixin fer de la nostra una societat més equitativa, més inclusiva, que garanteixi la igualtat d'oportunitats, que garanteixi feina i, en definitiva, una societat, un país, on el benestar i el progrés social formin part de l'activitat del nostre govern. De recursos n'hi ha. El nostre país és capaç de generar molts recursos. El que hem de fer és redistribuir-los. És inacceptable que en els països de la Unió Europea i principalment en el nostre, en un moment en què l'economia està creixent, els índexs macroeconòmics indiquen que l'economia creix, al mateix moment que l'economia creix, creixen les desigualtats. Per tant, un país que es diu modern, que es diu avançat, ha de ser capaç de combatre la desigualtat a partir d'instruments redistributius de la riquesa, que pugui garantir que moltes de les persones que ara viuen per sota el llindar de la pobresa tinguin garantides unes rendes, en els casos, per exemple, de famílies on no hi ha cap tipus d'ingrés, garantir aquestes rendes i que aquest creixement econòmic pugui revertir. Només amb una societat que sigui equitativa tindrem una societat que progressa i que progressa per tothom. Per tant, els recursos que tinguem, que sabem que sempre seran limitats, han d'anar destinats a poder fer de la nostra una societat més inclusiva i més equitativa on la igualtat d'oportunitats arribi a tothom.